Doncs el que dèiem, abans ahir parlàvem amb el rector de la Universitat de Barcelona i avui volem continuar parlant de l'ensenyament universitari perquè doncs, la Seu d'Urgell s'afegeix a la llista de ciutats que tenen un estudi universitari, s'afegeix a la llista de ciutats universitàries, en definitiva, perquè a partir del mes que ve s'estrena amb un nou grau que comença i l'INEF de Lleida, l'INEF Pirineus es dirà, que es farà una formació en ciències de l'activitat física i l'esport especialitzada en esports d'alta muntanya. El director de l'INEF és l'Eduard Inglés. Eduard, com estem? Bon dia. Hola, bon dia. I en Jordi Fàbrega, és l'alcalde de la Seu d'Urgell. Alcalde, com estem? Bon dia. Molt bé, bon dia. Alcalde, com ho portem, això de ser ciutat universitària? Fa vertigen, il·lusió o les dues coses? Vertigen gens ni mica, il·lusió moltíssima. Sí. Il·lusió moltíssima. La veritat és que és un projecte que fa molt temps que estem treballant amb el director, amb l'Eduard Inglés i amb moltíssima altra gent, i ara ja tenim ganes de que comenci. La veritat és que sí, molta il·lusió, molta. A més, val la pena recordar que la Seu ja va ser subseu olímpica el 92. No amb esports de muntanya, evidentment, però sí, subseu olímpica. Correcte, correcte. Jo crec que l'aposta pels esports de la Seu ve de molt lluny, ve de molt lluny, no? L'any 92 doncs, vam construir el Parc del Segre, que és un dels grans equipaments que nosaltres tenim, que li estem donant doncs, moltíssim recorregut. De fet, del 3 al 5 de setembre, d'aquí un parell de caps de setmana, fem una nova Copa del Món, que cada any es fa una Copa del Món d'eslàlom, justament aquí, eh? I tenim doncs, dos centres de tecnificació, tant el de piragüisme com el d'esquí de fons. I, de fet, una mica INEF Pirineus doncs, també és una mica el resultat d'aquest llegat olímpic i d'aquesta aposta clara per la Seu, per l'esport en general. Eduard, com sorgeix aquesta possibilitat de fer una part de l'INEF especialitzat en muntanya, esports de muntanya a la Seu? Doncs sorgeix precisament per unir el que ja hem anat treballant tant a la Seu com a l'INEF. No? L'INEF és un centre referent en la formació de professionals en l'àmbit de l'esport i vam unir-nos en un moment en el temps per fer un projecte internacional amb la Seu i d'aquí vam veure que era una oportunitat utilitzar tot els grans recursos naturals que té la Seu per fer una formació especialitzada única a Europa, de fet. Perquè com anirà això? Algú que vulgui fer INEF haurà de triar l'especialització i a partir de l'especialització haurà de mirar on ha d'anar a estudiar, diguem-ne, no? No, de fet, com dèieu, és un centre nou, l'INEF Pirineus, i per tant, a la preinscripció universitària, tot l'alumnat que ha volgut accedir a la universitat ja ha triat INEF Barcelona, INEF Lleida o INEF Pirineus. O sigui, han pogut triar aquesta opció directament. Llavors faran la mateixa carrera, que és el grau en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, però els i les que el facin a l'INEF Pirineus s'orientaran amb una especialització en esports de muntanya i riu. Jo, quan li deia allò del vertigen a l'alcalde, ho deia perquè, clar, això vol dir que vindrà, vaja, no sé quants, però vindrà una pila d'estudiants universitaris als carrers de la Seu. Correcte. Inicialment, el primer curs s'oferten 40 places, per tant, el primer curs tindrem 40 places, però això s'anirà multiplicant, òbviament, quan vagin doncs, incrementant-se els cursos, no? Però no només hi haurà el grau, sinó que segurament, bueno, el doctor Inglés amb l'Eduard estem parlant doncs, de fer més coses, de fer màsters, de fer postgraus, per tant, sí que calculem que quan això ja tingui doncs, els 5-6 anys de funcionament, doncs, estem parlant del voltant de 300-350 estudiants universitaris, més tot el professorat, més tota la gent de personal d'administració i servei. És a dir, que per nosaltres és molt important. Estem parlant d'una ciutat de 12.300 habitants i doncs, incrementar doncs, aquesta població amb aquest nombre gens despreciable, per nosaltres creiem que és una gran oportunitat per tot. Una gran oportunitat per habitatge, una gran oportunitat per totes les l'economia al voltant de l'esport i al voltant de la natura, perquè segur que això doncs, ens dinamitzarà absolutament doncs, tot aquest sector, però també temes de restauració, residències, etcètera. No? Per tant, molt contents. Una dels grans problemes o dels grans reptes que tenim al Pirineu precisament és aquest despoblament, o jo prefereixo parlar d'aquest repoblament perquè hem de repoblar doncs, tot el territori i projectes com INEF Pirineus són claus i jo crec que marquen el futur de cap a quin tipus de projectes hem de fer per donar vida i per poder repoblar doncs, tota aquesta zona important del país. Ara Eduard anava a dir que sou 40 alumnes, com a mínim són 40 alumnes en aquest primer curs. No sé si Eduard ja sabem quants d'aquests alumnes són molt de fora o hi ha, per exemple de la Seu o d'Andorra mateix que s'han matriculat en això. No tenim aquestes dades encara nosaltres, si la segueix tenint l'oficina d'accés. Per ara, l'únic que sabem, que és una dada molt important per nosaltres també, és el nombre d'homes i de dones, de nois i noies, que han pujat. De fet, és la primera vegada, era
una política molt important que volíem intentar doncs, posar en marxa, que augmentessin el nombre de noies, i a l'INEF Pirineus, de les 40 persones que s'han matriculat, hi ha un 54% de noies. Mm. O sigui que és una fita molt important per l'INEF. Mm. Sí, perquè canvia una mica el sentit, no? Sí, perquè ho havíem llegit, això, no? Que la quota de gènere a estudis com Ciències de l'Activitat Física i l'Esport estava descompensada. Sí, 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 portem molts anys sobre un 20-25% de noies, tant a l'INEF Barcelona com al de Lleida, i aquest any hem augmentat una mica tant a Barcelona com a Lleida en nombre de noies, però s'ha disparat a l'INEF Pirineus, i mm-hmm. això és una dada que ens fa molta il·lusió i entenem que és pel missatge d'orientació del centre que hem generat i l'especialització, tot el que és l'entorn de la seu, no? Si realment s'iguala, i és el, era el nostre objectiu. Per què s'estudia Ciències de l'Activitat Física i Esport? És a dir, per què, entén-me? Per fer què, després? Sí. Doncs és la carrera o la formació universitària que forma a les persones professionals de l'esport. Mm. I per esport doncs entenem una definició molt i molt àmplia i, per tant, tot allò que ens imaginem d'activitat física, exercici físic i esport en el sentit més ampli de la paraula, doncs hi ha d'haver al darrere i al davant una persona professional formada en aquesta carrera. No? Per tant, ens podem orientar tant l'àmbit de la gestió com el de la salut, el de l'entrenament, els hàbits, la nutrició, o sigui, tot el que engloba l'activitat física i l'esport, doncs ha d'estar liderat per una persona formada aquí. Que és important també que la formació que es dona als estudis no és... hi ha una part esportiva, però hi ha una part no estrictament esportiva, perquè, doncs, clar, és a dir, s'ha de saber d'anatomia, s'ha de saber d'un munt de coses, clar. Sí, sí, efectivament, fem tota una formació, diríem, genèrica, global, però tota orientada a l'activitat física i l'esport, no? Evidentment, com deies, ja n'has anomenat unes quantes, no? Fem anatomia, biomecànica, fisiologia, psicologia, pedagogia, o sigui, totes les ciències, però orientades i englobades en l'àmbit de l'activitat física i l'esport. Mm. El cap del curs començarà a les instal·lacions del que era la UNED, la Universitat a Distància, em sembla, no? Sí, del que és la UNED. Del que és, encara. Ah, fins a pensar que ja no hi havia res, mira. No, tenim un centre. Nosaltres, de fet, ja som ciutat universitària gràcies a la UNED, que tenim un centre associat de la UNED, però ara serem ciutat universitària presencial, eh? Ara ja sí que ho farem presencial. I llavors, clar, com que la UNED és educació a distància, bàsicament els alumnes, quan hi van, doncs és a les tardes, és perfectament compatible doncs ubicar aquests dos primers cursos a les mateixes instal·lacions, que de fet és un edifici municipal, que hi ha un conveni doncs amb la UNED perquè el puguin utilitzar. Llavors, aquests dos primers cursos, mentre s'està amb el procés doncs, de fer aquest edifici docent, doncs es pot començar amb aquestes instal·lacions de la UNED i després, doncs, òbviament, amb totes les instal·lacions esportives que nosaltres tenim aquí a la ciutat i que, evidentment, han posat a disposició d'INEF. I tractant-se d'esports de muntanya, hi ha algun acord amb Andorra? Per utilitzar alguna instal·lació, dic jo, eh? Director, això et toca estem tu. Estem començant a fer... Sí, ja anava. Ja m'agrada aquest passe de gol, ja m'agrada aquest passe de gol, passa que em sembla que hem perdut. Ah, no, tenim molts contactes davant. Fets i hem començat a dibuixar projectes. Tenim algun delay, que això ja ens ha passat alguna vegada. Ara ens ho explicarà el director, l'Eduard Inglés, però deixa que li pregunti una cosa, alcalde, sobre abans feia referència a les residències i tot això. La ciutat està preparada, perquè ara aquesta quarantena d'alumnes suposo que sí, però quan siguin més, la ciutat està preparada per ser no només ciutat universitària, sinó ciutat de residència universitària? Ens haurem d'acabar de preparar, eh? Nosaltres sí que és veritat que tenim un alberg juvenil que, de fet, ara quan va començar doncs, aquesta relació amb INEF, precisament eren amb unes estades que feien els alumnes justament de Medi Natural d'INEF que venien a estar una setmaneta i feien activitats doncs, aquí, a l'aire lliure i a l'entorn de la ciutat, doncs ja s'estaven a l'alberg de joventut, per tant, l'alberg de joventut ja té unes habitacions a disposició, i després tenim l'alberg de la Salle, que va ser precisament vila universitària durant els Jocs Olímpics del 92, que ha reformat totes les seves instal·lacions per oferir doncs, habitacions amb aquest col·lectiu, els universitaris, habitacions d'una, de dos o de tres persones, amb un preu molt assequible, amb un preu molt de mercat, i que ofereix 57 places. Eh? És a dir, que tenim, pràcticament pels dos primers cursos, tenim places amb residències, a part de que tot aquell que vulgui anar doncs, amb algun pis d'estudiants o compartit, doncs tenim habitatge. Eh? És veritat que és un dels problemes que tenim, però segurament se'n crearà més
tenint la tranquil·litat doncs, que tenim amb les places residencials els dos primers cursos coberts, ja hi ha promotors privats doncs, que estan començant doncs, ja a fer reformes de pisos precisament per oferir en aquest mercat. Per tant, també és un dels punts positius que veiem, doncs, que pràcticament, com a tot arreu, durant tota la crisi immobiliària, des del pràcticament 2009-2010 no s'ha construït pràcticament res, doncs ara aquest mercat també torna a revifar en part també gràcies a INEF Pirineus. Hem recuperat l'Eduard. Eduard, deies aquesta possibilitat de col·laboració amb el Principat d'Andorra. He anat fent la resposta, però sembla que no em sentia. Ho deia que ja tenim molts contactes fets amb Andorra, de fet ja els teníem fet d'abans per alguns projectes de recerca, etc. I hem contactat amb la Universitat d'Andorra, amb alguns comuns, i la idea és fer sinergies en tots els sentits, en formació, en recerca, en transferència. Sí que sí, sí. Ho farem a poc a poc. Perquè quan parlem de ciències d'activitat física i esport especialitzada en esports de muntanya, específicament de quins esports de muntanya parlem? Doncs realment, evidentment, comencem pel piragüisme, no? Com a icona a la Seu d'Urgell, però després són totes les activitats de neu, esquí, snowboard, esquí nòrdic, i la hípica, l'escalada, la marxa nòrdica, o sigui, serien totes aquelles activitats que podem fer tant amb rendiment com amb més hàbits saludables i turisme a la muntanya i al riu. I pel que fa als professors, també hauran de pujar i baixar de Lleida a la Seu de Seu, la Lleida fins a Barcelona, o com anirà això? Això, aquest primer curs, ho fem en algun cas, però molt poquets. La majoria ja del professorat que contractem per aquest primer curs ja s'assentarà a la Seu i tindrà la seva plaça assentada pròpiament a la Seu, però aquest any sí que en tenim quatre que pujaran i baixaran, precisament perquè, clar, no pots crear una jornada completa amb assignatures tan variades amb un curs únic, però a partir de segon i gairebé tot el segon semestre ja seran professorat assentat a la Seu. L'Eduard Inglés és el director d'INEF. Eduard, moltíssimes gràcies per explicar-nos aquesta nova aventura. Moltíssimes gràcies, que vagi molt i molt bé. Gràcies a vosaltres, un plaer. I també gràcies a l'alcalde de la Seu d'Urgell, en Jordi Fàbrega. Alcalde, moltíssimes gràcies. Deixi'm que li pregunti per la qüestió del toc de queda, alcalde. Com ho veuen a la Seu? Com ho han portat tot això? Doncs ho hem portat prou bé, no? Tenint en compte les circumstàncies. Nosaltres érem l'única ciutat del Pirineu que amb aquesta última tongada doncs, ens tocava, aquest confinament nocturn, i bueno, i ara el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya doncs, ha decidit que no és així. No? Vaja, ens hem d'adaptar. La veritat és que nosaltres el toc de queda ens va anar molt bé. Fa principis de juliol, quan vam tindre un brot, bueno, aquesta cinquena onada a tota Catalunya, nosaltres també estàvem amb xifres elevades, i jo crec que el toc de queda ha estat un dels factors importants perquè això doncs, es pugui anar controlant. No? Ara estem amb xifres doncs, molt millors, han baixat clarament les xifres, i epidemiològicament doncs, ens hagués anat bé, sincerament, ens hagués anat bé una setmaneta més d'aquest toc de queda fins al divendres que ve, però bueno, no pot ser, apel·lem a la responsabilitat de tothom i també tenint en compte doncs, que és veritat, vull dir, també jo també poso la balança que això és limitar drets fonamentals de les persones i és evident que des del punt de vista epidemiològic no estem igual ara que estàvem a principis de juliol. És a dir, que sóc comprensiu, tot i que prefereixo que les decisions epidemiològiques doncs, les prenguin epidemiòlegs i des del Departament de Salut, que no pas els jutges. I ho dic perquè també vostès tenen la festa major ja, no? Sí, nosaltres tenim la festa major el divendres vinent. De fet, probablement la festa major ja l'haguéssim fet sense toc de queda, perquè aquest toc de queda doncs, que ara doncs, havia d'entrar en vigor doncs, havia d'acabar el divendres vinent i probablement amb les xifres epidemiològiques ja no ens hagués tocat ni molt menys. Per tant, ja ens havíem plantejat doncs, tots els actes de la festa major, no sé que tinguem alguna sorpresa epidemiològica que no esperem, doncs sense toc de queda. Però els horaris són els mateixos. Nosaltres no fem cap modificació del que ja havíem previst. Tots els concerts de nit s'acabaran doncs, com a molt a les 12 o a quarts d'una, no anirem més enllà i no hi ha activitats més enllà, perquè independentment de que hi hagi aquesta limitació d'estar pel carrer, epidemiològicament el que no farem és promoure que la gent estigui pel carrer, per tant totes les activitats i tota la festa major doncs, està programada segons els protocols Covid i tenint en compte primer de tot la seguretat epidemiològica de tota la població. En Jordi Fàbrega és l'alcalde de la Seu. Alcalde, de debò que moltíssimes gràcies, que tingui bon dia. Gràcies a vosaltres, molt bon dia a tothom.